La jornada. La segona taula rodona d'avui ens presenta els projectes guardonats en l'àmbit de gestió pressupostària, avaluació i transparència. Aquesta àrea va rebre 7 projectes com a candidats. En primer lloc tenim l'Anna Serra, que és la responsable d'auditoria interna del Banc de Sang i Teixits, que va ser que va obtenir el premi, i que ens explicarà una mica tot el procés aquest de com van construir, com van vèncer les reticències per construir tot aquest projecte d'auditoria interna. Després tenim en Jordi Arderiu, que és el cap del Servei d'Estudis i Planificació de l'Ajuntament de Mataró, que ens comentarà la implantació de l'EPAM, que en diuen ells que és l'eina de seguiment del programa d'actuació municipal, al seu municipi, també de tot el que les reticències que va haver de vèncer per implantar això i com us va funcionar. I després tenim la Cristina Garcia, de la gerència de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries, AQUAS, que ens parlarà del projecte Visc+, i de com tot el seu funcionament, de com van arribar a construir-lo i com ha funcionat. I per coordinar-ho tenim el Francesc Romagosa, que és el responsable d'estudis de l'àrea de suport al desenvolupament de l'administració electrònica de la Secretaria d'Administració i Funció Pública de la Generalitat. Per tant, quan vulgueu, endavant. Bueno, jo per... Això funciona, que tenim? Sí. Potser... No sé. Doncs, per començar aquesta segona taula de debat, bueno, la Juliana ja en la primera, i una miqueta els que, imagino que tots els que esteu aquí també heu estat en la primera, hora, per tant, una miqueta la mecànica ja la sabem, no? És una taula, no és ben bé una exposició de cada... Això ho estàvem comentant abans, com organitzem la taula, i jo els havia dit, segons com ho faci la Juliana, no? Que és la primera, i si m'estalvio una miqueta de pensar-ho, no? Això de ser els segons, va bé, no? Per tant, havíem pensat una cosa i diria, tenim un plan B, no? Però bueno, el plan és el de la Juliana, no? Per tant, farem, no? Intentarem una miqueta fer un diàleg, no? I que no sigui una exposició, com deia la Mireia, de cada projecte, explicar-ho, perquè com ja s'ha dit, en principi la informació de cada projecte es publicarà, crec, no sé si estaria penjada a les webs, per cert, intentarem evitar això, no? Jo mirant els projectes, que, bueno, les memòries que em va passar la Mireia, dels tres projectes destacaria alguna cosa que més o menys ja us ho vaig avançar, i m'agradaria centrar la conversa en aquestes tres característiques de cada projecte, que no vol dir que siguin característiques úniques de cada projecte, perquè són característiques, crec, transversal a tots tres projectes. Però bueno, és una forma de començar, no?, per una mica iniciar el debat. Respecte a l'Anna, hi ha el projecte de l'auditoria del Banc de Sang, no? Que és un projecte d'avaluació, no?, d'eficiència de processos, de millora de processos, un tema de control. Jo potser la paraula que... No, ja m'estàs mirant malament, no? Però jo ho diré, control. De fet, jo quan mirava el tema de control deia, home, l'administració, jo crec que en general a qualsevol organització no ens agrada el control. És a dir, en principi a ningú li agrada que el controlin. Pensava en temes, en paraules una miqueta, si vols, antipàtiques, o no antipàtiques, com ser policia interna de allò que diuen a les pel·lícules americanes, no? Assuntos internos, no? Una cosa d'aquestes, no? I esclar, tot això, i un projecte que estigui guardonat, entre cometes, de policia, d'auditoria, d'entrada, a veure, he llegit 15 pàgines, que és la memòria, per tant, m'imagino, evidentment hi ha moltes més coses. Em preguntava com ho gestionen, això, aquest tema de control. Continuant amb el projecte del Jordi, és un projecte que la paraula crec que ja el definiria és transparència. Si sabeu una miqueta del que va el projecte, és el seguiment online directe per part de la ciutadania o per part de tothom, no?, del projecte d'actuació municipal de l'Ajuntament de Mataró. A mi una cosa que m'ha sorprès, bueno, m'ha sorprès, que és la transparència en el grado més elevat, no?, és dir que hi ha unes fitxes, no?, on hi ha el responsable en telèfon, en nom, cognom, el telèfon, el correu electrònic del responsable de cada projecte de l'Ajuntament de Mataró. Sé d'onde vives. Sé d'onde vives, no? Clar, jo m'imaginava, si jo treballés a l'Ajuntament de Mataró, no sé si m'agradaria gaire sortir de casa meva, el meu veí, que em digués, escolta, allò, com va això, no? És una miqueta... Clar, això és transparència. Treballo a l'administració de la Generalitat i tampoc m'ho imagino, això, eh? No m'imagino que els funcionaris tinguessin, no? I l'últim projecte, el de Cristina, de la Cristina Garcia, jo també és, tot podríem parlar de transparència, d'eficiència, de tot això, però potser el que m'ha vingut al cap és allò que em diuen que està molt de moda ara, la col·laboració pública o privada, no?
És a dir, és un projecte que per definir el projecte en si, heu anat a una forma, no sé si dir de contractació, de diàlegs competitius, on participa la iniciativa privada. Heu convidat a tota una sèrie d'empreses del sector privat perquè defineixin el projecte. I això, et sembla, començaria amb el tema de policia, ara, i a veure una miqueta com ho he gestionat i realment els problemes. És tot el que ha dit la Juliana fa una hora i mitja, crec que s'està gravant tot, llàstima, perquè es podria veure ara. T'ho preguntaria ara tu. Bueno, espero que l'exposició que faci, farem una mica així, faré una breu introducció del que és l'empresa, després explicaré l'impulsor. Perdó, se sent bé o...? Jo dic perquè a mi em costa ja... Estic al costat, tranquil. O si no, agafa aquest. Igual és. O som jo. Vale, primer parlaré una mica de l'empresa, perquè tothom sàpiga que és el Banc de Sang i Teixits, perquè és una empresa que poder surt una mica de totes les empreses que hi ha aquí. Després passaré ja a el que és el projecte, qui va ser l'impulsor a l'equip. Què és aquesta activitat d'auditoria interna? Sí. Quins avantatges té l'aplicar-ho i quins inconvenients o resistències hi ha pogut haver? Una mica aquestes resistències poden venir a pensar que és una eina de control, de fiscalització, de que som els assumptes internos de l'empresa, cosa que no té res a veure amb tot això. Llavors, espero que l'exposició serveixi doncs, per una mica per fer-vos veure que no és així. Vale, l'empresa és el Banc de Sang i Teixits, és una empresa pública, autofinanciada, depèn del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. La seva missió és garantir l'abastament de lo que és la sang i teixits de tot el procés productiu. És com una empresa industrial on hi ha una entrada de sang i de teixits, la seva anàlisi, manipulació, producció per acabar subministrant aquest producte o bé inclús transformant-lo. Després també és un centre de referència en el que és la immunologia diagnòstica i s'està desenvolupant també en teràpies avançades. L'empresa és una empresa innovadora que constantment avança en temes d'excel·lència. Tenim l'FQM 500 més. És un referent en el seu àmbit. És una empresa de servei, sobretot de servei, que està oberta i propera a la societat i ho intenta constantment. Es basa en un ampli coneixement, en un ampli compromís de l'equip humà que treballa allà. Són molta gent allà? La plantilla total és uns 550 treballadors. 650. El per què d'això? El Banc de Sang va començar sent... Estàvem ubicats al que és el Vall d'Hebron i des del 96 fins ara ha anat incorporant tots els bancs de sang de la resta de Catalunya. Vale, llavors hi ha hagut tota aquesta cultura de fusió, de cultures diferents, integrar-les. Amb això ens hem convertit en l'únic banc de sang de tota Catalunya. Ara, en aquests moments, també hi ha hagut, en l'últim any passat, la integració del que era el banc de teixits del Clínic i ara també som l'únic banc també de sang i de teixits. Vale? Llavors, a més de totes les altres línies que fem. Quan parlem de sang, també parlem no només de sang de components sanguinis, sinó també de cordó, de llet materna, també. Bueno, hi ha diverses línies de negoci. Vale? Llavors, és tot el procés productiu. Això, línies de negoci, ja sona. Treballo a l'administració, no? Ja. Sang, negoci... Ja. O d'activitat, línies de negoci. En principi, una mica és aquesta és el que és l'empresa. Llavors, hi ha un gran òrgan que dirigeix l'empresa, que és el Consell d'Administració. Llavors va haver-hi, a partir del Consell d'Administració, va decidir doncs, presentar-se aquí als premis. I llavors, a partir d'un projecte que havíem iniciat, que era la creació, organització i implantació de l'activitat d'auditoria interna a l'empresa.
Llavors, el gran impulsor de que es creés la funció d'auditoria interna i posteriorment el Departament d'Auditoria Interna va ser els membres del Consell d'Administració i en aquell moment, sobretot, el president del Consell d'Administració. Però hi ha altres òrgans de control, no?, dintre del Banc de Sang? O dintre el model de governança, he llegit que, per exemple, feu auditories externes, també. Sí, exacte. No? Hi ha òrgans de control extern, i aquí tenim la sindicatura de comptes, la intervenció, els auditors externs. Aquests són òrgans de control. Són òrgans que venen i fan el seguiment de lo que hagin de fer el seguiment de l'empresa. Llavors hi ha el que és l'empresa, que hi ha el gerent i tot l'equip directiu, més totes les línies de negoci. Llavors, cada línia de negoci, cada servei, cada departament té la seva tasca, té la seva responsabilitat de gestionar els seus riscos i de tenir els seus controls interns. Llavors, a partir de... tota aquesta gent ja té els seus controls i són ells els que segueixen aquests controls. Llavors, hi ha el que li diuen la tercera línia de defensa, que és l'auditoria interna. Vale. Auditoria interna... La tercera línia de defensa, eh? Això ja és contra el senyor... Hi ha un model que li diuen la tercera línia de defensa... Ja ho estàs perfilant, eh? Jo, la policia... Vale. Que, la primera és tota la direcció operativa. La direcció operativa, cada responsable, pues, perquè vagi bé el seu departament, fa una sèrie de tasques, però també té uns controls seus interns per assegurar que allò va bé. Llavors hi ha una segona línia, que és tot el que seria l'àrea de suport, que podrien trobar control de gestió, qualitat, i que aquests donen, doncs, supervisen o faciliten la supervisió de lo que fa la primera línia, que és tot l'equip, tot el que és la direcció operativa. I llavors hi ha un tercer... que és auditoria interna. Vale? Auditoria interna què és? Vale. Auditoria interna és una activitat independent. Explicaré què és independent ara a continuació, però auditoria interna és una activitat independent i objectiva per assegurar o donar suport que els processos que hi ha a l'empresa es duen de la millor manera possible i ajuden a assolir els objectius que l'empresa s'ha marcat. Dona servei. O sigui, dona servei i suport a tots els directius, assisteix i dona servei als membres de la Comissió Econòmica i Depèn del Consell d'Administració i a la gerència en el compliment de les seves responsabilitats de gestió, de control intern i de... Feu potser com una miqueta també, més que auditoria... I de bon govern, és consultoria. Consultoria. És que és l'activitat d'auditoria... Heu de canviar el nom, ficar auditoria, consultoria potser seria... És d'assegurament, de consultoria, de servei, d'ajudar a que es millorin els processos, de forma que quan venen aquests controls externs, el procés ja està revisat i és, i més assegurat del seu bon funcionament. Clar, en aquest sentit jo contendré que s'accepti més dintre de l'organització que ho accepti, perquè és un ajut que esteu fent. És un ajut. Per una necessitat que ja existeix a l'organització de donar suport a aquestes auditories externes. Exacte. Amb la qual també ajuda la transparència. No és que ajuda, és un element bàsic per la transparència. Sí, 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 tant, no. Escolta, en qualsevol moment... No se sent. No, sí, que volia preguntar-te una cosa en aquest punt. Perdó, volia preguntar-te una cosa en aquest punt. És que el que expliques com a auditoria interna, jo, com que havia treballat en un laboratori del Departament d'Agricultura, ens vam haver d'acreditar mitjançant ISOs de gestió i tal, voldria que expliquessis una mica si hi ha alguna diferència apreciable entre la figura del responsable de qualitat d'un laboratori analític, com era en el meu cas, allà teníem el que n'hi dèiem també l'auditor intern i era el camp de control de qualitat que facilitava que quan et vinguessin a acreditar ho tinguessis tot a punt. Quina és la diferencial d'això? Amb aquest model que he dit de les tres línies, aquest que tu dius de qualitat estaria a la segona línia. Vale. Vale? És més basat en la qualitat, en el seguiment de procediments, però en canvi aquí analitzes
tot, totes les dades econòmiques, tot el procés, de que totes les entrades acabi, siguin les que informes després en els òrgans de govern, sigui Consell d'Administració, sigui Departament, és assegurar que tot el procés és correcte, tant operacional com econòmic. Estem, i a més, mentre que la qualitat depèn o ha d'informar a l'alta direcció, i és aquest el punt important de lo que és auditoria interna, que és independent. Què vol dir independent? Que depèn del Consell d'Administració, funcionalment, a través de la Comissió Econòmica i d'Auditoria d'aquest Consell d'Administració. Qui supervisa o revisa la feina d'auditoria interna és aquesta comissió. És independent de lo que és la direcció de l'empresa. Si de la Comissió Econòmica no esteu molt restringits que sigui una auditoria econòmica? No, no. Comissió Econòmica i d'Auditoria. És àmplia. Agafa tant les vessant econòmica com la de tot el procés. Auditoria interna pot accedir a qualsevol informació de l'empresa i analitzar, revisar, donar consultoria a qualsevol procés, sigui operatiu, d'operatiu, de revisar, per exemple, com se valoren les existències o el criteri que es fa servir d'una línia determinada, ho valora tot. Des de a nivell de processos estratègics, també, no solament operatius dels processos, que, sí, també estratègics de la direcció? Vull dir... A tot. Com s'aplica la llei de transparència? Com assegurar que hi ha un bon govern? Quins són els punts claus que ha de tenir? Tot això són auditories, revisions que es fan, estudis que es fan a través d'auditoria interna. Ara que ja sabem una mica... Llavors, és que és molt important, és la situació d'auditoria interna dintre l'organigrama. Vale, dintre que és l'estructura, sí. Depèn de la Comissió Econòmica i d'Auditoria, que penja directament del Consell d'Administració, és independent a lo que és la direcció i depèn administrativament de lo que és la direcció, encara que estigues a dintre l'empresa. Sí. Depens del Consell d'Administració i això ajuda a poder, pues això, ser una activitat independent i objectiva, que no et vegis pues, afectada, pressionada, per, i puguis, doncs, en els informes que es fan, pues, ser el màxim objectiva sense haver tingut pressions. I la rebuda per part de l'organització? O sigui, els problemes que heu tingut, més que... Ja sé que els resultats seran positius, però m'imagino que... Els resultats són molt positius. Com tot projecte nou, com tota tasca nova que es posi en una empresa, sempre hi ha... És que has dit 600 persones. 650. És una organització gran, aquesta. Sí. I que estan... O sigui, poder aquí a la Seu, que està aquí al Poble Nou, poder som uns 300-350, tinc números aproximats. Sí, sí, sí. Els altres estan, doncs, en els hospitals X, val? D'arreu de Catalunya. I ara? No, canvi cultural, si canvi. Us ha costat, allò que s'ha parlat també abans, gestió del canvi, com heu gestionat això? Perquè, clar, veniu els auditors allà, reviseu els processos, detecteu millores, però potser... El departament està constituït per una única persona. En aquest cas, jo. Estàs identificada. Estàs identificada. Sí, David contra Goliat. No? Sí. Però aquí també s'ha de dir que coses positives que hi han hagut i que han favorit, que durant aquests 2 anys i mig, gairebé 3, que s'ha començat el treball d'auditoria, s'hagi pogut anar, pues, poquet a poquet, anar sedimentant i anar... És el Consell d'Administració, el recolzament que tens, que ho ha impulsat, els membres de la Comissió Econòmica i d'Auditoria, el suport i guia del membre independent que hi ha dintre d'aquesta comissió, la gerència, el que és el gerent, el seu suport per poder desenvolupar i implantar adequadament i com s'ha l'activitat. No, i suposo que també, ja porteu 2 anys, no? Ara. Ja portem 2 anys. Als principis com tot, com els que han vingut abans i han parlat, que sempre hi ha reticències, n'hi ha. No es pot dir que no hi siguin. Però què ha passat? Que vas fent treballs, vas fent revisions. Sí, de fet, amb els fets, més que comunicació inicial o més que explicació prèvia... Hi va haver comunicació inicial.
però la gent amb la comunicació inicial, encara que tu diguis... Ens diuen molt de sempre, no? Allò que ens és una eina perquè puguis millor, per revisar el teu procés. És una eina amb la que... que trobaràs coses positives. La gent quan li dona recomanacions és... ja han vingut, ja m'estan controlant, ja m'estan fiscalitzant. No. Més control, allò que deia al principi, la idea inicial, no? Més control. No? Però a mesura que en les feines la gent es va donar en compte que no, que amb això es fa, surt evidències, coses que permeten millorar-les, arreglar-les, solucionar-les, posar recursos, i llavors la gent veu, i tot el contrari, de que els hi costa participar, ara he passat a que inclús me truquen. Sí, sí. Ei, m'he deixat això, i quan vas... a ningú li havia explicat tot això. Necessites més personal, eh? Necessitat de trucar. Que la gent s'obre. I canviar el nom. Que la gent s'obre. Sí, sí. La gent s'obre, i jo crec que això és molt positiu. Però... tant internament com per després externament, de cara a el que és la societat, pues la transparència. És una eina... És una eina de transparència, tu vols dir, i d'eficiència, podríem dir. Perquè es vegi que hi ha una bona gestió dels recursos públics. A més, interna, que abans s'ha parlat, no?, d'utilitzar recursos d'una pròpia administració. Roger? Preguntaré una metodologia. Stop. Metodologia, t'explico. Ja està. Ja està, només era com s'ho fa. Vale. A veure, l'activitat d'auditoria interna és una activitat molt regulada. És innovador en el que és empresa pública, però a l'empresa privada i a les empreses... És obligatori, no? A les empreses privades cotitzades i d'interès públic és obligatori. Home, la Generalitat amb 150.000 persones potser hauria de... No? S'hauria de pensar, no? També. No estem cotitzats, de moment. Però té intervenció. Sí. Bueno, però és diferent, el que s'està dient aquí. Intervenció és més... Bueno. Jo per això d'auditoria el nom potser... Sí. Millora de processos, eficiència... Exacte. És que va cap aquí, a l'eficiència, a la millora... És control i millora. És així, l'altre és que a vegades... És assegurar que els controls interns que hi ha a l'empresa, a cada departament, a cada procés, funcionen bé. No és controlar, és assegurar. És avaluar, també. Avaluar. És avaluar. Que això no estem acostumats, a l'administració. Avaluar. Millores, perquè en cada informe poses les observacions, però fas recomanacions. Aquestes recomanacions és com aquella solució, aquella acció, aquell pla d'acció que permetria... Sí, tan important com avaluar, potser és el seguiment del resultat. És a dir, aquestes millores que tu has proposat, hi ha un seguiment... Bueno, clar, porteu dos anys, sí, sí, no? Sí. Però potser... Diguem-ne, es fa... A veure, torno i acabarem el que tu dius. És una entitat regulada que es basa en una normativa, en un marc internacional. Tot auditor intern utilitza aquest marc que és d'obligat compliment. Aquí tens una definició del que és auditoria interna, un codi ètic molt estricte i unes normes. Aquestes normes, a més, hi ha unes guies per poder desplegar. Està tot normalitzat. Des de com has de preparar-te la feina, de quins documents has de lliurar, com has de lliurar... Sí, en aquest sentit, crec que en la teva documentació s'explica això també, o sigui que, sí, que es ja penjarà, no? La web, sí, sí. Per tant, potser... Vale. Jo crec que volies preguntar a Urs, Roger, no? Estaves... Sobretot és, sona molt el tema de tot aquest canvi d'eficiència, metodologia lean, o aspectes relacionats amb buscar, sí, el valor... De millor de reenginyeria de processos, millor de processos, sí, sí, sí. No sé si va per aquí o no, si aquesta metodologia, o com t'has explicat, si està regulada, tampoc té molt marge de maniobra. És que ho engloba tot, des de la millora del procés operatiu, a la part econòmica, a que tot estigui documentat, a que tot el que mostres a fora de veritat sigui bueno, el que hi ha a dintre de l'empresa. Perdona, Digues. Però quan has dit que estava regulada ja m'he de quedar tranquil·la, perquè he pensat així ho llegim i ja estarà, no? Però per el que estàs explicant m'imagino que està regulada una part molt concreta d'aquest tipus d'auditoria, que potser és la part més econòmica o potser és la de la... No, tota. I quina norma o com es diu? Bueno, potser ho buscaré, tampoc sí, et vull... Quina és la norma que seguiu, doncs?
on està posat? És una norma internacional. A veure, es diu... Tots els auditors interns. Marco Internacional, vale. Marco Internacional per a la pràctica professional de l'auditoria interna. Vale, perfecte. Gràcies. L'escola d'administració pública té un curs de... Pensava que ja n'estan fent alguna. A veure, és regulada, és adaptable. Vale. Jordi, ara. I es fa servir a qualsevol tipus d'empresa, a qualsevol país, perquè és flexible. Vale. Hi ha unes parts que són d'obligat compliment, però és un marc, un camp d'actuació que fa que, bueno, que ajuda això a la confiança, a la credibilitat, a fer ben feta la feina. Jo també t'agafo la paraula una mica. Estaves parlant de la transparència, surt la paraula transparència, i això sempre em permet una miqueta també per anar a parlar del cas d'en Jordi a l'Ajuntament de Mataró. Gràcies. Que és també un cas d'allò que jo quan llegia les 15 pàgines del vostre projecte, de la presentació del vostre projecte, el que m'ha vingut és transparència ciutadana, no? Vull dir, és, no sé, si entreu a l'Ajuntament de Mataró, aquí hi ha altres ajuntaments, he vist amb els assistents, no? M'han passat la llista abans, l'Ajuntament de Mataró té online, que tu pots, amb un sistema d'indicadors, que tu pots contactar directament amb la persona, i el telèfon i el correu electrònic de la persona, de tots els... corregeixement, Jordi, si m'equivoco, de tots els projectes del programa, el programa d'actuació municipal de l'Ajuntament de Mataró. És a dir, imagina, el projecte d'enllumenat públic, de, no sé, m'ho invento, això potser, doncs hi ha un indicador que diu, bueno, doncs, s'ha fet el 30% d'aquest projecte, pots entrar a la fitxa d'aquest projecte, t'explica les actuacions que s'han fet, com s'ha originat aquesta actuació, i per mi, com a funcionari, el que és més el que em fa més por, ara que no em sent ningú, el que em fa més por és que posa nom, cognoms, telèfon i, per tant si hi ha un fanal que no, m'entens, no? Si hi ha un fanal que no del meu barri, puc trucar aquesta persona, em dirà que no, però teòricament puc trucar aquesta persona i dir, escolta, aquest projecte com funciona? Clar, és transparència en estat pur. Abans ho comentava, el tema de transparència té també el tema de gestió del risc de la transparència, no? Sí. Fins i tot si ens estem passant de frenada, si és normal. Jo entenc que el municipi, l'administració local és l'administració més propera, jo estic a la Generalitat, no són tan propers al ciutadà, no? Potser ens costa una miqueta més de veure, tot i que hi ha la llei de transparència, hi ha tota una sèrie de polítiques de transparència a l'administració de la Generalitat, el portal de transparència, però realment la transparència en estat puro, no? Potser es Mataró. Una miqueta si ens pots explicar el teu projecte i una miqueta les teves impressions sobre... Gràcies. Primer que res, volia felicitar l'Anna, ho has fet fantàsticament, i ara em sento com un teloner actuant després de l'estrella, no? El teloner actua abans, no? Ja veig. I després de l'estrella. Estàs al mig, eh? Espera't, que després... Bueno, farem el que podrem. Sí, bueno, ho has definit molt bé. Val? El nostre projecte EPAM és perquè, d'alguna manera, qualsevol ciutadà, qualsevol persona pot fer un seguiment online i en temps real de quina està sent l'evolució de qualsevol de les actuacions que vam dir que faríem a principi d'any. No? Per això, doncs sí, és un projecte bastant clar i evident del que podria ser transparència. Com deies tu abans, sí, poden fins i tot arribar a trucar-te, doncs si tu ets responsable d'una determinada actuació, doncs poden doncs, contactar amb tu i tu pots interlocutar amb determinat ciutadà, doncs per explicar-li. Perquè ara ja porteu dos anys, no? O porteu això el segon any? Des del 2012, sí. Per tant, aquest, tres sí. Anys porteu. Tres anys. Això no ha suposat un canvi de cultura en l'organització. D'entrada, doncs, perquè tot això ja es venia fent abans, ho fèiem de forma més manual. Però la gent de l'organització, quan ho fèieu, no hi havia reticència de dir... Abans parlàvem de... La reticència no vull que surti el meu nom. La reticència de posar el nom i el telèfon va durar potser una setmana. Val? I es va acabar de dissipar totalment doncs, quan al cap d'un mes de funcionar doncs, vam veure que no hi havia cap allau de trucades ni que ningú els perseguia pel carrer. O sigui, va funcionar perquè no hi havia allau de trucades. Bueno, perquè no hi havia trucades. Perquè el Mataró també té implantat la bústia de queixes i suggeriments. És a dir, teníem ja una certa cultura de comunicar-nos amb el ciutadà i donar respostes sobre algunes de les qüestions que puguin sortir en qualsevol ciutat. No? Després en Josep Pocorull, també de l'Ajuntament de Mataró, us explicarà el tema de la missatgeria instantània. Vull dir que això és una cosa doncs, que jo crec que ja està bastant implantat en la cultura de l'Ajuntament de Mataró. No? I el que us deia abans, potser abans no teníem una eina online, però retre comptes
de què és el que estàvem fent, en quin estat d'execució estaven el programa d'actuació municipal, doncs no ens ve de fa 3 anys, ho portem fent de fa més temps. No? Això ens ha fet alguna campanya perquè el ciutadà se n'assabent? A veure, el ciutadà se n'assabent connectant-se a la... Però potser fer una campanya més proactiva, no? El ciutadà tens la possibilitat de conèixer... Sí, no, aquí sobretot el que es va fer, perquè també això ve fruit de la participació ciutadana a través dels consells sectorials, territorials, el Consell de Ciutat, doncs és fer com, no diria d'evangelització, perquè aquí tampoc vam ensenyar res nou, el que els hi vam donar és com un manual d'instruccions de com ara podrien fer el seguiment del programa d'actuació municipal a través del web. Val? I llavors, doncs, sobretot va ser amb eines de participació ciutadana, amb els consells sectorials, territorials, i després doncs, que està doncs, en la primera línia dintre de la web de l'Ajuntament de Mataró. No? Això és una de les coses que primer podem veure, no? Com pots fer el seguiment del programa d'actuació. Aquí, crec que hi ha ajuntaments, no sé, he vist la... no sé si hi ha algun ajuntament que tingui una pràctica semblant o que... Sí. Bueno, en tot cas, ho deixo, ja si algú vol després sí, sí, intervenir. A més, aquí hem... No tinc identificat a la gent, o sigui, no puc assenyalar una persona si no ho faria. Hi ha algú de Sant Boi a la sala? Hi ha algú de Sant Boi? Ah, que surti, que s'aixequi la mà. Doncs... No, perquè si això fos un premi, a part d'agrair-ho a la família i als amics, ho agrairíem a Sant Boi també, doncs, perquè ells van fer doncs, com un primer procés de visualització d'aquesta informació i nosaltres ens vam guiar bastant per això. Després, tota la feina que hi ha hagut més, potser innovadora, és d'integració de tota aquesta eina amb altres eines de, bueno, de transparència, el programa pressupostari, en temes de quadre de comandament, amb indicadors... En fi, aquest jo crec que va ser un dels principals reptes que ens van plantejar en aquest projecte, no? Com integrar aquesta eina amb la resta d'eines, no? I que d'alguna manera ens pogués permetre aproximar-nos al que és l'avaluació de polítiques públiques. En definitiva, això, moltes vegades parlem de transparència, però ens referim només a transparència de la gestió i una de les transparències més importants que crec que hi ha és la de resultats. No? De, tot això que estem fent, jo t'estic informant de totes les actuacions que estem fent, però amb això què estem aconseguint? No? Una cosa que és, que sí, aquí sí que estan evangelitzant molt els de la gent d'Ivalua, no? de l'avaluació de polítiques públiques i què passaria si jo no fes determinada actuació, que a vegades no ens ho preguntem, no? Fem una actuació... Sí, està més enllà, i com dèiem abans, no? Els resultats, com els avaluem, no? Que també havies dit. Més enllà. Doncs gràcies a en Boi. Després, precisament això també estava reflexionant abans, el fet que el ciutadà pugui interactuar, facilitar la interactuació del ciutadà amb l'administració, amb l'Ajuntament de Mataró, us ha fet canviar indicadors? O per... És a dir, tu estaves dient, bueno, al PAM una miqueta hi ha els consells de... que has parlat, no? On d'alguna forma s'ha anat elaborant el programa d'actuació municipal, o han ajudat, a la fase inicial. Sí, sí, sí. Després d'això vosaltres ho poseu al web, no? I aneu dient a la gent, bueno, estem amb aquests indicadors, però esclar, en aquesta interactuació, no? Potser el ciutadà, detecteu de la resposta del ciutadà que heu de canviar indicadors. És un procés continu, no? Això és un procés continu. De millora contínua, allò que és en temes de qualitat, de millora contínua, vosaltres aneu rebent, no sé si això retroalimenta les vostres polítiques públiques o... Perquè això és un procés continu, en què tu vas rebent inputs doncs, al llarg de l'any, no? I a la millor doncs, hi ha moments en què bueno, se't concentren més consultes o més propostes doncs, quan hi ha una audiència pública o quan hi ha un Consell de Ciutat, però aquestes eines el que permeten és que el servei en qüestió, el servei finalista, doncs, pugui rebre doncs, la percepció del ciutadà. I en canvis, realment? O... Sí, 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 perquè sí. Vull dir, ja està impactat en el mateix, no, potser... ja està impactat en el mateix sistema, no? Inclús a l'hora d'elaborar doncs, un programa d'actuació municipal de cara a l'any que ve, tot allò que t'ha suggerit la ciutadà, tu ja fas un procés d'avaluació específic sobre allò que ells han... I això ho indiqueu, si indica que s'ha canviat a política pública, sí, precisament... Sí, hi ha un seguit d'accions que provenen de les propostes de la ciutadania o dels diferents consells, i aquestes propostes surten com identificades, no? D'alguna manera, doncs, són reconeixibles. Fins i tot alguna actuació l'heu frenat perquè la ciutadania ha dit... Està mal, no, en aquest cas no s'ha produït, no? però també estaria bé, no? Una vegada, doncs... Bueno, el tema de les consultes i de les propostes, això és transparència, sí, i el nombre de consultes em van dir que en rebíem al voltant de visites, d'unes 4.000 visites a l'any, l'eina aquesta. Jo això tampoc sé
si és molt o és poc, no? L'Ajuntament de Sant Boi, has dit, en rep també o... L'Ajuntament de Sant Boi de visites a la vostra web també en teniu. Sí, sí. Sabria dir el volum de visites, però nosaltres tot el recorregut ja l'hem fet i d'alguna manera ara estem en un altre escenari. Estem repensant una miqueta quin pas següent hauríem de fer. Però el tema de les visites ignorarà exactament. Perquè també teniu un sistema similar. Tenim un sistema similar, de fet precisament és... Sustenta una miqueta en el programa estratègic de la legislatura anterior i ara continuem, no? El que passa que nosaltres hem anat una miqueta canviant en el format. No sé exactament sota quin criteri, no sé qui va prendre decisió, hem passat d'un escenari d'un seguiment continu, un seguiment no tan continu, online, i ara ens estem replantejant o estem intentant que es pugui tornar a fer. Però també, i ara aprofito, a part del nivell d'execució, hi ha informació més qualitativa? Sí, és a dir, hi ha un nivell d'execució que es basa en tot el seguit de fites que s'han anat assolint per aconseguir aquell nivell d'execució. És a dir, no ens quedem amb això s'ha assolit en un 80% i si tu creus bé i si no també. És que a mi, hi ha un seguit. A mi, ho dic perquè jo toco directament el tema i la principal autocrítica és que això ha de servir per alguna cosa. O sigui, jo no em quedo content perquè això es visualitzi en web. O sigui, si això no serveix per res... Però això precisament estàvem comentant, no? Si el fet de la participació ciutadana modificava determinades polítiques públiques, no? Que això ha de ser una eina més que afavorir la presa de decisions. Exacte. Ha de servir per això, no? Perquè serveixi... Sí. Jo entenc que sí, no? Per el que has comentat. Aquest hauria de ser l'objectiu. Aquest ha de ser l'objectiu. I també és... Alguna era el tema de que deia abans de la transparència, no? El nombre de consultes o el nombre d'aportacions que pots rebre. A vegades la transparència crec que té més a veure amb una possibilitat de que no amb un ús massiu per part de la ciutadania de determinada eina. Jo ho comparo a vegades amb aquelles cuines obertes a la vista dels comensals, no? Que tenen alguns restaurants. Vull dir, igual tu no t'estàs fixant en com fan el fricandó o els canelons, però el fet de que ho puguis veure et genera una certa confiança, no? Tranquil·litat. Jo crec que també va per aquí, a part de que si es serveixi per la presa de decisions, doncs generar aquesta confiança en la que en els últims temps, malauradament, doncs hi ha un cert descrèdit en tots aquests temps. No, té una transparència, també gestionar, que comentàvem abans a l'esmorzar, no? Gestionar els riscos de la transparència. Una miqueta aquesta idea de ho estem posant tot a disposició, no? Sí. Del públic també hem de ser conscients que a vegades potser, el que tu estaves dient, potser una vegada la sensació de tindre accés, sí, però... sabien que potser tampoc t'ho estan demanant. No, exacte, no t'ho estan demanant, però el risc que llavors un es preguntaria si està més en ensenyar-ho o en que realment les dades siguin unes, doncs perquè ho estàs fent d'una determinada manera, no? És a dir, que la millor risc no està en ensenyar-ho, sinó que si hi ha alguna cosa que s'ha de millorar en la gestió, doncs es fa doncs, perquè els indicadors o la informació sigui una altra, no? És que la millor a curt termini sí que té un cert risc, però a mig termini jo crec que disminueix aquest risc. Sí. Bueno, el que tu deies, al final també al cap d'una setmana va baixar, no hi havia tantes trucades, no? Una miqueta quan la cosa és operativa, també en el teu cas, no? Quan la cosa és operativa, molts riscos que potser pots preveure o pots pensar que hi haurà no hi són, no? I una altra cosa que en el cas vostre també, que ho gestionat tot amb recursos interns, no? Llavors a vegades penses, bueno, quan s'ha fet tant amb recursos interns, potser és que quan hi ha crisi és un motor d'innovació, no? Perquè tu penses, bueno, si hagués tingut molts recursos, o hi ha una aposta decidida de dir a l'Ajuntament de Mataró, allò que parlàvem a l'altra taula, tenim el talent, tenim la gent, per tant ho fem nosaltres, o... Jo crec que ha coincidit doncs, amb la crisi, però tampoc atribuiria que això s'ha fet gràcies a la crisi. El que sí podria dir és que si no hagués sigut amb recursos interns, justament perquè no teníem gaire recursos, doncs no ho haguéssim fet. Això és veritat. L'altre tema és
bueno, de com tu detectes el talent o com tu motives la innovació amb temes com aquest. Crec que abans ja se n'ha parlat molt, no? S'ha parlat de valentia, s'ha parlat d'autogestió, d'una certa autonomia. Jo només hi afegiria un punt, que és el fet d'una certa tolerància o permissivitat amb l'error, no? Que ens podem equivocar, no? Que això és un tema, doncs, que a vegades les organitzacions no s'arrisquen o no evolucionen perquè la millor forma de no equivocar-te és no innovar, no fer res nou. Jo crec que hem de tenir també una mica un esperit una mica esportiu en aquest sentit, no? No sé si de segona línia de defensa o de davantera, però que igual puguem reconèixer que podem perdre o podem equivocar o que això no surti bé o que després resulti que ho posem a l'abast de la ciutadania i que ningú consulta bé, però almenys ho has intentat, no? I si en això, doncs, es permet, jo crec que és un incentiu a que les organitzacions innovin. També perdre cert pudor, doncs, a copiar o aprendre dels altres, no? Vull dir, això també... Sí, perquè vosaltres, bueno, ho deies, no? Que en Sant Boi havies... Sí, aquí ens vam guiar per el seu front office de com ells ho ensenyàvem, i jo crec que el que hem aconseguit és evolucionar amb integració amb altres eines, que jo crec que és el que li... Heu tingut relació, a part de l'inici, amb altres ajuntaments, després per exportar la vostra experiència? O... Sí, bueno, jo el que he vist experiències similars, i també el seu moment vam parlar, és amb Santa Coloma, amb Vilanova, amb Sant Cugat... Esteu fent xarxa, diguem, esteu fent una mica de xarxa, potser? Sí, que cadascú deriva, doncs, segurament per allà on té més accent en el seu talent, no? I, sí, perquè de fet la vostra experiència és totalment exportable, vull dir, sí, és una experiència, sí, sí, que no... Sí, sí. És fantàstic. Volia fer-li, a mi és així metodològic. Parlem de que amb aquesta informació pública hi ha indicadors. Aquests indicadors estan correlacionats amb objectius concrets de millora que també indiquen, que també hi ha xifres. No sé si m'explico. El PAM normalment acaba sent plantejaments genèrics, sí, millorarem tal cosa, millorarem l'enllumenat, millorarem el benestar, etc. Tot això s'acaba convertint, si ho vols concretar, amb objectius més operatius, que ja concreten de dir, ho millorarem amb un 30%, ho millorarem. I després hi ha un indicador que t'ho mesura. La meva pregunta és si aquests objectius concrets operatius també estan visualitzats amb aquesta eina. Estan visualitzats a través de la memòria, que és el que està integrat amb aquest programa d'actuació municipal. Pots visualitzar-ho. El que honestament no hem aconseguit i encara no hem arribat és que puguem fer una autèntica avaluació de les polítiques públiques o una autèntica avaluació de com aquelles accions que estan incloses en el PAM acaben afectant en un determinat resultat. És a dir, jo tinc una actuació, doncs, que pot ser, doncs, fer determinats cursos de formació professional a determinats sectors, però el que no hi ha realment és com aquesta actuació ha incidit en la disminució de la taxa d'atur de Mataró. M'ho estic inventant, val? Això és el que no hi és. I jo crec que aquest és un dels reptes, doncs, en què totes aquestes eines haurien d'acabar derivant o tendint, no? En què es pugui realment fer una millor avaluació de polítiques públiques, no? Allò que dèiem abans de què passaria si jo aquesta acció no la fes. És que igual la ciutat no se n'enteraria, perquè aquesta acció la pots fer molt bé, però no és pertinent per aquell objectiu que persegueixes. I això l'eina ara mateix no ho permet. Està integrat amb altra informació, tu pots veure pressupost, pots veure els indicadors de ciutat, pots veure la teva gestió, però la interrelació, honestament, no hi és. Encara aquesta interrelació de veure polítiques i resultats no està fet. Jordi, jo agafant una miqueta també el fil de la qüestió que parlaves i que t'estava comentant, no? D'ús de recursos interns, com també en el teu cas, i el tercer cas, que és precisament, no diré el contrari, ni molt menys, i ara em rebatràs, suposo, Cristina, que és el fet d'obrir-te la iniciativa privada per definir un projecte, no? Una miqueta la idea, la Cristina, bueno, està liderant el projecte BISC, no sé si diu BISC més o... Aquí posa BISC i un plus... BISC més, no? Es diu. Doncs aquest projecte que està premiat, no? Més que pel projecte en si, que també pel procés d'elaboració del projecte, no? Pel disseny, sí. Pel disseny amb diàlegs competitius. Disseny, no? I licitació, la licitació... Si pots explicar una miqueta, i també una miqueta, i això va a tots, sí, tres, eh? La col·laboració público-privada, no? Això que dèiem una miqueta al principi,
de dir l'administració són molt bons en moltes coses, però potser en determinats sectors necessitem la col·laboració. Aquesta col·laboració, fins a quin punt? Quins són els límits? Aquesta frontera que és molt flexible, no? Aquí estem parlant de dades de salut, no? Dades de salut. Abans em deies que hi ha hagut últimament certs determinats problemes, no? D'aquestes dades, de si les empreses privades... Sí, us convido a entrar a Google i buscar Visc Més. Hi ha moltes entrades, segur. Moltes entrades. I moltes són de premsa, no? I de premsa de tot color, eh? Per tant, no només hi haurà la memòria publicada del Premi del procés de diàleg, sinó que ja n'hi ha informació pública, però vaja... No? Quatre dades una miqueta del projecte de Visc Més, sí, potser. Sí, sí. Visc Més. Què vol dir Visc Més? Vol dir més valor a la informació de salut de Catalunya. Què és el que pretén? És l'objectiu del projecte. Això sorgeix de la digitalització de la informació sanitària. Avui en dia podem dir que el 100% dels hospitals tenen la història clínica digitalitzada, l'assistència primària també està digitalitzada, la imatge mèdica també. Llavors, tot això que ara el que se'n parla de Big Data és el Big Data sanitari. Aleshores, les dades hi són i també hi ha un interès per la recerca d'aquestes dades. Els centres de recerca públics i privats també, les iniciatives de recerca públiques i privades tenen interès en utilitzar aquesta informació per fer recerca. El que fins ara sempre s'ha estat fent, però amb conjunts de dades més limitats, o els equips de recerca que anaven als centres mèdics i recollien ells mateixos informació en directe, o anaven als arxius, quan eren en paper, que jo encara els he vist, i anaven allà a mirar i llegir històries clíniques, però aquesta informació ara ja està digital, no? Igual que molt en altres sectors, doncs el Big Data en salut encara no s'ha constituït, no? Ni en Espanya ni en pocs països, i a Catalunya tenim doncs, una molt bona base de dades sanitàries que permetria fer aquesta recerca. I el que havíem de definir a l'agència, si treballo a l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, que també és una empresa pública, nosaltres només som 60 treballadors, no? Un zero menys, tenim un consell d'administració també, que no només hi forma part del consell gent de la Generalitat, sinó també gent especialista externa de la Generalitat, gent d'universitats, gent de dues universitats, públiques i dues universitats privades. Per nosaltres pensem que tant la recerca com l'avaluació, l'important no és si el pressupost és públic o privat, sinó és la qualitat d'aquesta recerca, d'aquesta avaluació i en l'objectiu final, que és amb la millora de la salut del ciutadà. Per tant, independentment del pressupost d'on vingui, nosaltres teníem molt l'obligació de fer partícip, no?, a les empreses privades en la definició d'aquest projecte. Si després necessiteu més, teniu més dubtes, aixeco el dit. Sí, però participar en aquest projecte, ara està pensant en la paraula independència, no? Clar, una empresa privada no és, té uns interessos privats legítims, no? No és perquè nosaltres no tinguem talent. A veure, de fet, nosaltres som 60 i fem avaluació de tecnologia sanitària, per donar un exemple, que segur que trobeu també en el web de la nostra agència. Si hem d'avaluar el robot Da Vinci, nosaltres no tenim entre els 60 un que sigui especialista en aquest robot. El que fem és, tenim metodologia de treball, participem en xarxes espanyoles, europees i mundials d'avaluació, per tant tenim contactes a tots els centres hospitalaris, coneixem bons tècnics, no només de Catalunya, sinó d'Espanya, del món, que ens puguin ajudar a fer aquesta avaluació. I el que fem nosaltres és coordinar-la, governar-la i emetre, no? Vull dir, posar el segell, direm, l'agència de lo que hem avaluat. Amb el Big Data tenim la informació i som els responsables de definir, no?, que el procés de diàleg competitiu, que és el que hem presentat al premi, hem de definir quin serà el model de gestió i serveis d'aquesta informació. Llavors, model de gestió i serveis, què vol dir? Doncs aquesta informació que ara està a la història clínica compartida a Catalunya, a les grans bases dades d'imatge digital. La imatge és una font molt bona per fer recerca. Es parlava ja fa anys
de poder fer un diagnòstic a partir d'imatges, diagnòstic robotitzat, si hi ha, no, unes màquines allà processant, no, supercomputadors, que detecten en les imatges alguns símptomes, no, que poden ser indicadors d'algun diagnòstic que alertin, no, pues aquí està fent l'assistència. Però això són, això és un projecte de recerca que no té per què ser 100% públic, no? Qui invertirà, no, en construir màquines, tecnologia? Per tant, a darrere hi ha també tot un tema de tecnologia a tenir en compte, i per això vam optar, el que la llei ja permet, pues, en fer una licitació amb un contracte de col·laboració públic-privat, utilitzar el diàleg competitiu, que és el procediment, per parlar amb empreses que també ens puguin aportar el seu coneixement amb temes de big data, amb altres àmbits, perquè en salut hi ha poques experiències, alguna també n'hi ha, que ens puguin aportar experiència en maneig de grans volums de dades, també que amb tecnologia, quina tecnologia, i no només tecnologia de màquina, perquè també comptàvem amb el coneixement i participa amb nosaltres en la mesa especial de diàleg, que és un equip que es forma amb equip inter de la Generalitat multidisciplinar, i està el CETIT representat, també hi ha presidència, la gent... CETIT crec que també, no? Ha fet, sí, diàlegs competitius en el seu procés, sí, sí, de... Sí, sí, a més tenia experiència també en diàlegs competitius, per tant, i presidència, que també està amb les iniciatives d'Open Data, no? D'obrir les dades de govern. Per tant, tota aquesta gent participa, per tant, el talent de la Generalitat hi és a la mesa especial del diàleg, que és qui dirigeix el diàleg, però després amb les empreses ens aporten experiència en anàlisi de grans volums de dades, i el que volíem també dissenyar és, a veure, les peticions que se'ns faran de dades, no? Qui les, com es gestionaran, quant volum podem tenir, no? Quina demanda podem tenir d'aquestes dades. Pues havien de dimensionar quin tipus de serveis. Estem parlant d'uns serveis de... L'àmbit d'actuació, no? De posar, sí, la posició, sí, que, sí, estàs definint. Sí, sí, tindrem 100 peticions, 200, 300, havien d'explorar també quantes, no, demandes pot haver d'informació i per quins propòsits. Tot això, clar, feia que, en principi, l'abast del projecte, no sé, més estàvem parlant d'un projecte de, ho poso per exemple, amb hores, no? O amb persones, que s'hagués de gestionar amb 10 persones o amb 100, dependrà de la demanda, i per això, bueno, les empreses ens podien ajudar, empreses privades que estan col·laborant amb el sector privat i que també fan recerca, recepta en tecnologia mèdica. I l'incentiu de l'empresa per participar en un diàleg competitiu? Que... A veure... Dir, jo veig aquí un tema de confidencialitat de dades, del, sí, know-how de la pròpia empresa que, sí, està donant a l'administració. És a dir... A veure, al final, el que són els contractes de col·laboració públic-privat, el que venen és a establir una compartició de riscos i beneficis en el projecte entre l'administració pública i la privada. És cert que a l'inici del projecte l'abast inicial era, tenim les dades, sabem que, i vam demanar també assessoria i vam participar en el procés l'Agència Catalana de Protecció de Dades, igual que també la Direcció General de Recerca i tots els centres de recerca, perquè les dades, una vegada anonimitzades i no posades totes obertes a disposició de tothom, sinó posant aquell conjunt de dades que és representatiu per un estudi de recerca, doncs és difícil que es pugui decodificar i identificar de qui són. Però, evidentment, al tractar-se de dades de salut, doncs la polèmica ha estat servida. Hi ha un tema de protecció de dades, m'imagino, darrere. Sí, però així és com... És difícil d'identificar, però bueno, que això és un tema. Anonimitzar les dades, en principi, no té perquè ser un problema per utilitzar-les per la recerca. Però la participació de l'empresa privada en la definició del projecte, el que després aquestes dades es va arribar a la premsa a dir que Salut es volia vendre les dades, no?, a l'empresa privada. Vull dir, el títol de col·laboració pública o privada, Salut, Big Data Sanitari, al final fa que això, pues, contamini una mica l'esperit inicial, però sempre ha estat el de tenir dades anonimitzades a disposició de la recerca allà on ara es produeix i sigui orientat a la millora de la qualitat i de l'assistència. Fruit del procés de diàleg, les empreses que podien obtenir? Pues, a veure, podien obtenir, elles havien de
invertir en tecnologia, i aquesta tecnologia que potser ja la teníem, perquè tenien altres big data, per exemple, que això va ser algunes de les empreses que participaven, doncs ja tenien la tecnologia muntada i guanyaven experiència en l'àmbit del manejo de dades de salut. Havien de buscar d'alguna manera possibles clients. L'administració no anirà a buscar clients, no anirà. No és la seva feina. Ells ho podien fer i evidentment hi havia, no?, un repartiment de beneficis, no? Per tant, ells havien de presentar amb el diàleg competitiu, una de les parts que es demana és un pla econòmic financer, no?, del privat en el projecte. Ells havien de dir que era el seu pla econòmic financer, que això vol dir quants recursos invertiran, tant recursos humans com tecnològics com dineraris, i quin benefici esperen obtenir. I llavors al final és compartir marges, però no són marges sobre unes dades d'una població, sinó són marges d'operació. No, vull dir, que al final és... No? Cristina, em sembla que ja em deies, no?, que estem arribant, sí, ja queden, no sé si 30 segons o un minut. No sé, si hi ha alguna qüestió de temes de... Ja no dic de col·laboració públic-privada, sinó de qualsevol tema que hem tractat, abans de passar la paraula a la segona ponència. Temes de transparència, que es parlava de Big Data, no? Jo crec, sí, que Big Data i transparència, clar, no diré que són sinònims, però... Punts en comú tenim transparència, al final és... No sé si els ajuntaments, per exemple, el tema de... Esteu treballant, també tenen els de Big Data, o sí, en l'Ajuntament, sí, de Mataró, que és fora del projecte, sí, d'Open Data i tot això, no? Digues. Per ella, del banc. La pregunta seria... que jo no coneixia aquesta guia d'auditors interns i tot això, que trobo molt interessant. Igual que hi ha diferents segells de qualitat per les normes de qualitat, i ara fins i tot hi ha per la gestió de la innovació, o sigui, tu pots acreditar com a empresa innovadora mitjançant una norma, etcètera, europea, etcètera, aquest tipus d'auditoria interna que feies tu i que... és una garantia de que l'empresa compleix una sèrie de coses, hi ha algun segell al món existent que acrediti per això? Tu creus que està previst que hi sigui en un futur? Perquè això engloba qualitat, engloba molts segells. Engloba molt. Per això... està, diguem-ne, a dalt. Engloba tots, però sí, n'hi haurà un, n'hi podria haver un que els englobés. Però no funciona amb certificats. És l'auditor intern qui es certifica amb un certificat que hi ha internacional, vale, on pot fer aquesta pràctica. Però no hi ha un segell per l'empresa. No s'està treballant en cap grup de treball que tu no sàpigues, no, amb això? No. Pot ser que en un futur hi sigui, suposo. No sé. O no. Vale. L'únic que sí és que amb empreses cotitzades és d'obligat compliment. Vale. Llavors, no pot haver una empresa cotitzada o d'interès públic que no tingui un departament amb el responsable o grup d'auditors interns, perquè és d'obligar compliment. Vale, gràcies. Bueno, jo crec que ja hem acabat aquesta segona. Moltes gràcies, Jordi, Anna, Cristina. A vosaltres. I, bueno, en tot cas, passo la paraula ja a Mireia, a la següent. Vale. Doncs moltes gràcies, Anna, Cristina, Jordi i Francesc. No, però si ho tenies aquí, o igual era amb ella. Amb aigua.